avui es crea un lligam entre Benifallet i Albocàsser, un lligam entre Catalunya i Comunitat Valenciana. Una unió en uns dies en què pareix que el respecte i l'amor hagin passat a un segon pla. Però no us assusteu, no aneu mal encaminats, com jo hi ha molta gent que us enveja. Matrimoni, casa al poble, feina, i qui sap si el dia de demà decidireu fer créixer la família Borràs Oliver. Jo en sé d'uns 4 que us faríeu contents. Tot això ho hagués pogut fer cantant, però no és el dia on jo he de ser el protagonista. He preferit deixar-ho reflectit en paper i amb lletra lligada, perquè la senyoreta Trini em va ensenyar amb les meves primeres redaccions i amb les que tu, avui en dia, ensenyes als teus alumnes. En sé d'un que ja ha d'estar esperant a l'ermita, que sigueu molt feliços, a mi em tindreu sempre per el que necessiteu. Bravo.